d'Ariany a Maria de la Salut, 21 de maig de 2025. Bé d'hora arriben els caminants dalt del turó on s'aixeca el poble d'Ariany. El cafè obert, s'asseuen a prendre el cafetet i compartir salutacions de bon dia. Un vellet d'aspecte venerable s'acosta a saludar. És don Dionís Fullana, rector del poble als seus molts anys. És missioner del Sagrat Cors i ho passà malament treballant a Ruanda, el temps que li tocà viure de la revolta i del genocidi del president Kagame. Pugen els caminants sota l'ullada d'un gall, a la vorera del camí, fins a l'església i la casa rectoral. Miren la creu i les bones vistes damunt el pla que s'estén als seus ulls. Caminen pels carrers del poble on han deixat els cotxes aparcats. I emprenen la caminada per la carretera de Maria retallada de cans de civada i cogula. Fan una aturada a un antic abeurador, que guarda un pou d'aigua bona i piques de pedra viva baix de la porxada. Es diu Pou Jurà. Segons el diccionari català, etimològicament, és una deformació de la paraula jusà, que vol dir inferior. Berenen a la vista dels cans daurats puntejats de roelles. Reprenen el camí per la carretera que passa enmig dels camps desolats vestits de flors vermelles i grogues, cards en flor i ocells que juguen en les espigues a punt de segar. Caminaràs, han de creuar la carretera. En Biel travessa tranquil. Un camió vola com un fibló pegant una pitada. No passa res, en Biel ja és a l'altra banda. S'allarga la carretera camí de Maria, sota un sol d'estiu que ja comença a cremar. En el llunyadà contemplen els dos campanars de la vila de Petra. Una costeta empinada i ja som al poble. Agafam el carrer de sa Tanca, el número 29, en Jaume obre la porta, entra i torna a sortir, donant ordres damunt el portal. Al bar de la plaça, a Ca Xigalé, ens serveixen cerveseta fresca, tostada per alguns.
Anam a Cas Petritoni. Ens asseiem a la taula, som 9 tots plegats avui. El plat estrella és ciurons amb bacallà, que s'acompanya d'un segon plat de calamar a la romana o un frit de me, bon vi i aigua fresca. Després de dinar, els caminants s'acomiaden amb pena, que ja fa massa calor, fins a la temporada que ve, allà a l'octubre, que tornaran a partir. Però encara seran a temps de celebrar una convidada a canviar el Barceló a Cal Estància pel seu aniversari i el Sant Joan, Sant Pere i Sant Pau al Molí Vell de la Casa Blanca. Escrit per Pere Mangual.